maca perquè a casa érem molta família. Estàvem a casa, casa eren pagesos i venien d'una família de molts germans, el meu pare. I era la casa materna de tota una colla, també, no? I a casa, quan jo vaig néixer, n'hi havia de persones grans 7. Hi havia dos germans del papa, una germana, hi havia una tia del papa, hi havia el pare i la mare, i hi havia la iaia, l'àvia, i a vegades hi havia un tiet que era capellà. Vol dir que, imagina't, aquests eren els grans i nosaltres érem 12, bueno, vam ser 13, però es va morir al néixer. O sigui que érem 12. Doncs la taula de casa no us la podeu imaginar immensa. I a més tenien tendència els caps de setmana, doncs, que venien altres germans del papa a prendre cafè i tot això. I llavors ja a nosaltres ens agradava molt la canalla i el que fèiem és que quan ens ajuntàvem cosins, perquè clar, quan ets una casa amb tants germans i teníem uns terrats i teníem, bueno, de tot, doncs molt gran, el ser pagesos també influeix, doncs llavors jugàvem amb tot i tots els veïns venien a jugar a casa, o sigui que érem molts més jugant i sempre ens havíem entès molt bé i fèiem botigues amb les caixes del camp i fèiem cases i veníem i compràvem i fèiem coses així quan érem petarrets de res. Sempre havia dit mestre jo. Sempre. I llavors, quan em vaig posar a treballar, em vaig haver de posar a treballar, que tenia 13 anys, doncs pensava, ostres, no podré ser mestre, no podré ser mestre. I tota la meva vida va ser una lluita per aquest tema. Jo ja volia estar amb nens de gran, sí. I m'han agradat sempre moltíssim, perquè quan hem organitzat, per exemple, el Nadal, no?, que venien els tiets a prendre el cafè i això, doncs jo organitzava... Feia de director de teatre i muntàvem un teatre amb els germans i uns cosins que vivien més a la vora casa. I sí, fèiem teatre. Sobretot imitàvem els de casa, els grans, perquè així ens desfogàvem de les coses que ens feien malícia que ens diguessin. Per nosaltres sempre va ser escola bressol, sempre, des del començament. I ens va arribar, doncs, amb la cosa que jo tenia ganes de fer-ho i ens vam ajuntar les cinc primeres, les fundadores que vam fer-ho, per fer... Llavors es demanava poricultora i vam anar a fer el curs de poricultora i vam començar a bellugar-nos per buscar escoles bressol, on ubicar l'escola bressol. Teníem molt clar que volíem anar en els barris més senzills perquè és on n'hi havia menys. I això ho teníem molt clar. I llavors ens vam dedicar a voltar, que en aquells moments hi havien fets els pisos d'allà davant del casino, que hi havia la primera planta que volien posar allà una escola bressol. I els de la Caixa ens ho van venir a proposar a nosaltres. I mira, primer totes contentes perquè estaríem allà i tal. No, ens ho vam plantejar i vam dir no, el centre ja està cobert, ja n'hi ha. Anem a recórrer Sant Feliu a veure on anem. I llavors va ser com vam anar a parar al carrer Agustín Domingo, al Patufet, allà. Bona pregunta. Aquest ha sigut el drama i la cosa de riure, diguem-ne, per altra banda. Perquè nosaltres no teníem ni un duro. I com que no volíem estar en els llocs subvencionats, que estaven més al centre, doncs, clar, encara pitjor, no? I llavors, la manera de funcionar a l'escola, que clar, funcionava a primera hora del matí, pels pares que anaven a treballar, i el menjador, i després s'allargava una mica la tarda. Doncs, com que no teníem diners, ho fèiem tot nosaltres, la cooperativa, érem una cooperativa, vam formar una cooperativa. I ho fèiem tot nosaltres. Imagineu-vos quin cansament, no? Anar a primera hora, després una feia el menjar, l'altra... I així ens vam anar tirant. Ens vam muntar com a cooperativa i després teníem persones, diguéssim, contractades per fer... algunes feines, com ara feien per aquí de menjador, les que no ens tocava fer nosaltres i les fèiem perquè no teníem diners, no? Vam poder aconseguir això. Però això ho vam aconseguir a través de què? Amb una comissió de pares, que també vam fer comissió de pares a l'escola, i estàvem a la coordinadora d'Escoles Bressol de Catalunya, doncs vam aconseguir ser guarderia laboral.
i llavors el seu guarderia laboral rebíem una subvenció. Però molts mesos no podíem cobrar nosaltres les de la cooperativa, perquè clar, havíem de pagar el personal. I llavors en dèiem, bueno, apuntem una llibreta i un dia o altre serem municipals i llavors ens donaran els diners que ens deuen. No, no ha sigut mai així, Però bueno, ho fèiem amb aquesta idea. Quan podíem, doncs cobràvem. I quan no, doncs sabíem que ens ho devíem i quan rebíem una subvenció, doncs cobràvem alguna cosa d'allò. Però la part aquesta va ser molt, molt difícil. Sí, sí, això ens considerem emprenedors d'aquell moment perquè no es feia, vull dir, no hi havia aquests... A més, en plan cooperativa no en coneixíem cap, nosaltres, de cooperativa. Llavors hem posat inclús els nostres marits i tots els que podíem enganxar per fer una cooperativa amb els socis que es havien de tenir i tot això. I llavors, a mesura que vam ser laborals, llavors sí que ja vam rebre més subvencions, llavors ja podíem anar agafant personal perquè ens ajudés amb les tasques de la cuina, del menjador i de les hores extres que es havien de fer. Bueno, no va ser tampoc perquè quedava petita, va ser perquè Fàbregas estava en el carrer Pedro Álvarez i a dalt de tot hi vivia una persona que ens va dir que l'amo, diguem, d'aquella casa, que era tot un edifici molt gran, volia parlar amb nosaltres perquè allà hi vivia una tia seva que s'havia mort i que ell volia fer alguna cosa social i que ens va venir perquè si podíem fer Fàbregas allà baix. O sigui, el Patufet estava Agustín Domingo i si Fàbregas el podien fer al carrer Pedro Álvarez. I van dir, home, sí, tot allò allà també s'ha engrandit bastant. Però quan vaig tenir l'entrevista amb ell, jo li vaig dir, mira, t'he de ser franca, Si vas a guanyar diners, perquè era una persona que tenia moltes empreses, no guanyaràs. No guanyaràs perquè no, perquè una escola bressol no dona perquè puguis fer res. Ara, si ho fas per la tia, estaria molt bé que et pensessis doncs, en fer alguna cosa seriosa i que si perds, mira, la vaig siga Déu. I el tracte que vam fer, és que és molt fort, era, sí, el dia, el mes guanyem diners, ens repartim a mitges. I si es perd, tu quedes tu, perquè nosaltres no podem com a cooperativa això. I vam quedar que sí. Passa que llavors, quan nosaltres demanàvem subvencions a Madrid per les laborals, per l'escola Bressol, per tot, doncs, si en sortia algun que era per edificis i que el demanàvem sempre, tots aquells diners els hi donàvem amb ell. O sigui, procuràvem passar-li tot el que podíem. Això hi havia molt bona entesa, molt. I ell ens havia convidat sempre quan feia alguna cosa, algun barco nou, coses així. Sí, sí, molt bé, molta entesa. Molt, molt bona la relació. Molt. I a més, llavors vam aconseguir que nosaltres vam entrar, el Josep Maria i jo, ens vam posar a la coordinadora d'Escoles Bressol de Catalunya. Vam entrar allà. I llavors allà vam conèixer la regent de Rosa Sensat, que ens vam relacionar moltíssim. I llavors, mira si érem emprenedors, que deies la pregunta que m'has fet tu abans, que és que això, hasta a mi ara em fa riure. Nosaltres havíem fet agricultura perquè és el que es demanava per fer una escola bressol. Llavors deien guarderia, sí. Però nosaltres no ho hem dit mai, I llavors, doncs, per poder saber què ens agradava, nosaltres dèiem mestres. Mestres. I el que s'hauria de fer alguna cosa perquè la gent que hem fet agricultura poguéssim exercir d'educadora. O sigui, que nosaltres encara ens exigíem que ens exigissin més, d'alguna manera, no? Per què? Per la qualitat del servei, perquè els nens s'ho mereixen, perquè els nens... Bueno, és que podem aprendre molt d'ells, Si te'ls estàs observant, aprens moltíssim d'ells, també. Però els hi calen unes ajudes i un acompanyar-los molt, molt interessant, i amb les famílies i tot això. I bueno, llavors doncs, vam anar a trobar la Irene Balaguer, que era de Rosa Sensat, i jo ens vam anar a trobar tots els rectors de la Universitat de Barcelona per demanar-los que fessin un pla especial. Un pla especial per a la gent que treballava a l'escola Bressol i no tenien titulació només que la de puericultura. Nosaltres creiem que era una etapa educativa i, per tant, les educadores havien de ser o mestres o que els hi fessin algun curs de reciclatge. I ho vam aconseguir.
I llavors es va fer el pla especial que es deia, que a més vam aprendre, jo vaig aprendre moltíssim, perquè totes les que hi eren allà havien de tenir, em sembla que era 15 anys d'escola Bressol, de treball, i clar, imagineu-vos, a la Universitat de Bellaterra van publicar quantitat de coses. Jo vaig aprendre gairebé més de les companyes que de les pròpies mestres, els propis professors, perquè clar, penseu que allà, amb tots aquests anys d'experiència, ens fèiem uns intercanvis de pensaments, de joguines, d'objectius, de tot, que va ser molt maco, molt maco. I clar, tot això ens va anar fent més conscients, més contentes. Llavors vam fer la coordinadora d'Escoles Bressol de Catalunya, ens hi vam posar també el Josep Maria i jo. Vam fer un congrés a Girona, per tot Espanya. Era una quantitat de persones impressionants. Ara no vull dir una xifra per no equivocar-me, però eren molts. Vam anar a Madrid, tot Espanya, i anàvem totes vestides negres amb uns cartells. Va ser una manifestació fantàstica per tota la castellana de dalt a baix fins a arribar on estava el ministre. I portàvem uns cartells, mira, una cosa així, més o menys, que era un pitet de cartró, un altre que era un biberó, un altre que era, bueno, coses així. Tenim unes fotos molt maques. I a dintre posava les reivindicacions que demanàvem nosaltres. I va ser molt, molt interessant, de tot Espanya, molt bé. Allò va marcar una època, Sí, sí, clar. Bueno, reivindicàvem ser educatives. L'escola Bressol ha de ser educativa, perquè és que el nen petit, des de que neix, ja se l'ha de tractar com una persona i se li ha de donar l'educació que li cal. I una educació que estigui d'acord amb el que nosaltres pensem que ha de ser l'educació, no? I amb tot el respecte, diguem-ne, clar. Va ser una època com molt revolucionària en aquest sentit, perquè es van canviar moltíssimes coses. Nosaltres també teníem, que llavors no... Vaja, jo no recordo que les altres escoles de Barcelona ho tinguessin, teníem comissió de pares. I llavors, doncs, fèiem les lluites conjuntament. O sigui, quan vam voler ser guarderies laborals, vam anar a parlar amb l'alcalde, llavors era l'Armengol, i ens va dir... Se'ns va treure una mica de sobre i ens va enviar a la Generalitat. I llavors a la Generalitat se'ns van treure una mica de sobre i ens van enviar a les guarderies laborals de Madrid. I vam anar escalfant cillons per tot arreu, sí, és clar, per anar demanant a tot arreu. Però jo crec que treballàvem bé. O sigui, els pares es van sentir com molt acollits, que estaven molt bé, entraven a les classes, podíem parlar amb ells. Oi, tenim un problema, ens doneu un cop de mà, sisplau, anem a no sé on, ens veniu a ajudar a portar les criatures pel carrer. Vull dir, era una relació que era com natural, ja venia donada, saps? Era una cosa que no era massa complicat, això. Amb els pares de seguida ens vam entendre molt bé. I totes les lluites per anar aconseguint coses, sempre, sempre vam tenir la coordinació de pares. De pares al darrere, sempre, la comissió de pares aquesta. I encara ara quan ens trobem ens fa molta il·lusió, ens coneixem perquè, bueno, n'han passat molts i tenim molta història amb els pares, amb la comissió de pares, pares i mares. La municipalització arriba perquè, bueno, ho demanem, és quan venem als ajuntaments, ens envien a l'Ajuntament, ens envien a la Generalitat, ens envien a Madrid, bueno, tot això. Però arriba un moment que el ple decideix, doncs, municipalitzar-nos. I llavors ho vam fer les tres escoles Bressol que hi havia, perquè Tambor també tenien el mateix estil de treballar que nosaltres, érem bastant per l'estil. I ens hem posat d'acord, les tres escoles Bressol que funcionaven per l'estil, per demanar la municipalització. Llavors, a partir d'aquell moment, ja érem les tres escoles Bressol, i, bueno, quan ens van fer això de derivar-nos a Madrid, va ser com vam fer el de les guarderies laborals, i llavors, quan ens van municipalitzar, em van proposar si jo volia entrar a l'Ajuntament portant les escoles Bressol i fent un programa d'infància. Llavors la regidora em va proposar, la regidora del tema d'infància, em va preguntar si jo podria fer això. I em va fer molta il·lusió, perquè a més ja era més gran i vaig pensar, bueno, doncs ara podrem treballar amb tot això, amb les escoles. I a la que vam entrar, de seguida ens va tocar de regidor, el mateix regidor que teníem a les escoles Bressol, el Jordi San José.
I me'n recordo que ell tenia molt clar molts objectius i de seguida es posava a l'ordinador i els escrivia la mare de bé. Però llavors, amb l'Angelina Maestre, que era la regidora que m'havia demanat per fer del programa d'infància, llavors doncs, vam començar a planificar els objectius que volíem aconseguir. I els primers va ser coses lligades amb la petita infància, com a les escoles Bressol. I va sortir doncs, l'espai del nadó, l'espai de 0 a 3 anys i l'espai de 3 a 6 anys. I després hi havia un espai lliure que venien els nens de 0 a 6. Llavors venien tots junts i podien estar amb els pares. I llavors aquests espais eren fora de l'horari de l'escola. Però alguns coincidien, però bueno, es podien fer perfectament. Ara mateix que n'hi havia una sala aquí que deia que avui tenim un reunió de pares, bueno, doncs es podien fer allà mateix. El que passa que érem les famílies, és clar. Llavors hi havia, al començar, per exemple, l'espai del nadó, hi havia moltes embarassades i parlaven dels problemes que tenien i les angúnies, sempre amb algú de nosaltres, I després se'ls feien conferències, de tant en tant organitzàvem una conferència per totes les famílies, no només per ells, i això. I després tots aquests espais els portava una altra tècnica que jo vaig demanar que fos, que ho portés la Rosa Reina, i després portava la Rosa Garcia, les classes aquestes. Llavors, esclar, sí que va ser una època per l'escola que llavors també es va haver de reforçar una mica més, ja no érem prou amb les que érem, havíem de reforçar una mica més. Però, de tota manera, va funcionar molt bé. Era una cosa que les mares estaven entusiasmades de poder estar allà amb els seus fills. Posàvem, com ara, una rodona gran i un matalàs gros a terra, i els tenien els nens a terra, el cotxet, el pit, que els hi tocava mamar, totes aquestes coses. I després, els de 3-6, doncs ja feien altres activitats, o sigui, utilitzaven ja les coses a l'escola Bressol. Ai, els de 0-7. De 0 a 3. De 0 a 6 venien un dia a la tarda i jugaven amb totes les coses de l'escola, també amb les famílies per allà. I llavors Fàbregas, que estava el Pedro Álvarez, vam arribar a fer un hort per cuidar un hort d'ells. També vam dir de fer-ho amb els avis. No, ara no recordo si es van posar masses avis a fer l'hort, però bueno, vam fer un hortet per allà, en diferents d'aquests espais. I després d'aquests espais, llavors vam organitzar allò de la xarxa d'atenció a la infància, que això m'ha sabut una mica de greu que s'hagi acabat, perquè penso que és un projecte molt, molt maco, molt. Perquè resulta que la idea era que, per exemple, hi havia un nen que tenia problemes amb una escola. Doncs què hem de fer amb aquest nen? Doncs, a veure, si ens posem d'acord als diferents centres o serveis on va per pensar com ha de ser l'educació d'aquella criatura i com el podem ajudar a resoldre els seus problemes i tal, doncs estaria molt bé que hi haguessin representants de tots aquests llocs, no? Llavors, la feina va ser molta per muntar-ho, perquè hi havia des de... Vam començar pensant en els mestres, evidentment, una representació de mestres, una representació de metges i d'infermeres de l'ambulatori. També hi havia... Bueno, vaig anar a parlar amb els que es compren al carrer i em van dir: no, nosaltres, si no fem res pels nens, nosaltres què hi fem aquí? Ah, no, doncs quan aneu a netejar els parcs, per què ho feu? Ah, bueno, esclar, bueno, però ja ho fem pels... Bueno, doncs això, ens hem de posar d'acord tots plegats per veure com podem fer que el nen i la nena estiguin bé, que estiguin ateses les seves necessitats, sobretot això, ateses les seves necessitats amb tot el pla del... que ens coordinem, que ens coordinem tothom. I, bueno, doncs llavors ens reuníem un cop al mes i fèiem... Vam fer 3 grups, també. Un de 0-3, un altre... Ai, un de 0-6, un de 6-9 i un altre de 9-12, per agafar tot, abarcar la infantesa primera. I llavors doncs, fèiem les trobades amb aquestes persones de la xarxa, però que érem uns grups, ens havíem arribat a reunir 60 persones, tots professionals del que sigui, perquè tots comptàvem i pensàvem
que si pensem i contem que un nen i una nena són ciutadans, doncs se'ls ha d'atendre les mateixes necessitats que pot tenir una altra persona gran, evidentment. I més perquè està creixent i li és un món inhòspit per ell i val la pena anar recollint totes aquelles coses que la criatura necessita, no? I, bueno, doncs, era molt maco això. Llavors, es reunien el grup de 03, el grup de 03 vam començar a fer objectius i llavors ens fèiem uns quadernets, no sé si els heu vist, uns quadernets que ens els dibuixava la Roser Capdevila i havia molt bona relació amb ella. I els donàvem a les famílies quan passaven per l'Ajuntament. Doncs el que tenia una d'aquella edat se li donava el del 03 i tot això. I després els altres, doncs cadascú va anar trobant el sistema de com fer arribar a les famílies algun missatge, alguna cosa, conferències. Els més grans feien moltes conferències a les escoles Bressol per explicar coses. Conferències que eren així molt familiars, perquè els pares podien parlar i tot això. I, bueno, i així va quedar muntada, diguéssim, la xarxa. Llavors va ser quan vaja, no sé, jo penso que vam anar creixent moltíssim a les escoles i vam agafar una relació tan forta, tots els mitjans, perquè imagineu-se un nen que jo què sé, que un dia es fa mal i és molt tímid i no sé què, se'n va a l'ambulatori i llavors no s'atreveix a plorar perquè és molt tímid, li queda tot per dintre, llavors hem de parlar amb el metge, la mestra se n'adona a l'escola i diu això què passa, els pares no sé què, vull dir, és un tot important, no? O per exemple, els metges alerten a la reunió. Escolta, hem parlat els de l'ambulatori i tal i pensem que aquesta criatura necessitaria una altra cosa. Doncs, bueno, ho parlem entre la taula, si a la mestra, escolta, doncs nosaltres també des de l'escola podem fer no sé què. O sigui que, clar, hi havia un contacte molt, molt bo i molt directe pensant en els nens de Sant Feliu, però de tots, saps? Clar. Això sembla molt estrany, però és possible, eh? És possible perquè ho hem fet. Inclús ens van donar el primer premi d'educació de la xarxa, a la xarxa, llavors que hi havia el Jordi Pujol. Jo tinc unes fotografies enormes de tot això, perquè, esclar, home, feia molta il·lusió, eh? Treure el primer premi d'això. El Consell d'Infants sorgeix perquè amb aquests cursos que fa aquest congrés que vam fer a Girona, els de la coordinadora d'Escoles Bressol de Catalunya, vam fer venir el Tonucci. Que el Tonucci és un psicopedagog d'Itàlia que ens va agradar molt, molt. No sé si li heu vist, fa uns llibres amb uns dibuixos acudits de les escoles, molt divertits, molt divertits, i té un ninotet que es diu Frato, que és el que és protagonista de tot. Bueno, doncs, el vam fer venir a fer el congrés aquest de Girona i ens vam fer molt amics, molt. I llavors vam venir un dia a ensenyar-li les nostres instal·lacions, les nostres escoles Bressol, i va venir a fer una conferència inaugural de curs, que aquí es fa sempre una conferència inaugural de l'escola en general, eh? I va venir ell. I van venir un tou de gent de fora perquè hi havia molts alcaldes que el tenien ganes de conèixer. I llavors van venir en aquesta inauguració de les escoles i vam agafar una relació fortíssima. I llavors hi havia també l'alcalde, que llavors em sembla que era el Cesc, o l'Àngel, ja no me'n recordo quin dels dos era, però bueno, tots dos hi van estar molt d'acord amb això, tant l'un com l'altre. I llavors li van proposar que la possibilitat de fer alguna cosa aquí a Sant Feliu. I ell ens va proposar això del Consell d'Infants, perquè ell a Fano també en tenia, ho havia creat ell. I llavors vam anar a Fano, amb els regidors i l'alcalde, no sé quanta gent va venir, bueno, és igual, vam anar a Fano, a Itàlia, per conèixer-ho, i llavors vam decidir que valia la pena fer-ho. Perquè és que els nens i nenes es reuneixen un cop al mes. Són quan acaben ja l'escola, eh? Fem l'últim any de l'últim curs, fem els hi fem unes, no classes, com ho diria, com conferències, com xerrades, del tema dels drets dels infants. I llavors, això durant tot el curs. I llavors, quan s'acaba el curs, ells mateixos han de votar un representant de la seva classe per estar al Consell d'Infants. I llavors, el dia aquest fan la votació, aquest entra al Consell d'Infants
i estan tot l'any. El cap de l'any, no dos anys estan, perquè al cap d'un any la meitat pleguen, perquè, esclar, ja surten de l'escola. Llavors entren els nous que han entrat, també fent el sistema aquest d'estudiar els drets dels infants i donar-los l'ocasió aquesta de votar-se. I a més a més ho fan molt bé, perquè s'expliquen molt bé, molt bé. Llavors, el Consell d'Infants què fa? El Consell d'Infants és una eina que utilitza l'Ajuntament i la ciutat, si fa falta, per opinar sobre la seva ciutat i demanar el que els sembli a l'Ajuntament. Vull dir, aquí, per exemple, hi ha una plaça que és feta d'ells. La van dissenyar ells i la van fer ells. Llavors, inclús, per exemple, havien de dissenyar diferents coses de Sant Feliu i els hi van demanar al Consell d'Infants que opinés. I quan el Consell d'Infants van començar a opinar, van veure que deien coses importants i estaven fent diferents comissions per aquest canvi que s'havia de fer del poble, de la ciutat, i llavors ells els hi van proposar a les comissions que hi hagués dos representants. I no ho feien gens de gràcia. Dos representants del Consell d'Infants. En general no va fer massa gràcia. Però és curiós perquè a l'acabar, quan es va acabar aquesta temporada d'aquest estudi, tots els secretaris dels grups eren nanos del Consell d'Infants, perquè se sabien espavilar, deien coses, no tenen mania, 12 o 13 anys, no tenen vergonya d'expressar-se ja. I així s'ha anat continuant. Ai, tot. M'agraden molt. Bueno, jo vaig haver-me alliberar molt, tant que m'agraden i tant que d'això, i vaig dir, ara ja és una altra etapa, ara ja ho fan els altres i ja està. Però a prop de casa meva hi havia, a Càritas, hi havia el com es diu això, que donen roba, el roper, que donen roba, el roper. I jo veia que les mares entraven a dintre, que era un local molt petit, i la canalla tots a fora, i pensava, aquesta pobra canalla. I llavors els vaig proposar a Càritas fer un projecte amb aquesta canalla. I va ser una cosa molt nova per mi, perquè tots, quasi tots eren àrabs, o dels països sud-americans, diguem-ne, no? I això era molt nou que tots fossin. Una cosa és que estiguessin barrejats, altra cosa és que els vaig haver d'estudiar molt per entendre moltes coses. Però em va fer molta gràcia la relació amb les famílies, perquè un de tant en tant ens vam situar al barri nord, que hi ha una església que també donen hi ha coses de Càritas, i ens van deixar un local molt maco. I llavors el vam adaptar així, tipus per jugar a la canalla, no? I venien diverses edats. Tots els que s'esperaven al carrer, per dir-ho d'alguna manera, ja venien allà. I llavors, bueno, fèiem moltes activitats amb ells, però també amb les mares. O sigui, al costat teníem una sala amb una taula gran i després, més endavant, doncs anàvem reunint amb les mares allà i explicaven coses de la seva terra, dels seus veïns, no sé què, cadascú del seu, i era molt interessant. I, per exemple, quan hi havia una festa d'aquí, la celebràvem, per exemple, el Nadal, doncs uns dies abans el celebràvem i portàvem coses als d'aquí, perquè era el nostre Nadal, i quan ells celebraven les seves festes, portaven ells coses que eren 10 vegades més que el que portàvem nosaltres, i ens vam avergonyir, i tot fet d'elles, I va anar molt bé, fins que va haver un moment que es va haver de plegar perquè no podia ser, la Càritas es traslladava cap a una altra banda i ja no podia ser. Però llavors ja vaig dir, ara ja prou, ja estava cansada, i llavors ja em vaig posar a fer altres coses. Doncs com una persona que reivindica molt el treball en equip, que és el que hem fet totes, les nostres mestres, i quan hem hagut d'anar a fer coses en un altre lloc, també hem demanat fer equips de seguida. Jo, per això, quan em van dir de donar-me la medalla, vaig dir, no, és que som un equip, perquè hem treballat sempre en equip. I després, doncs, el tema aquest és molt important, i després, doncs, que pensin que el més important d'una ciutat són les criatures, perquè són els que, no són el futur, és que ja són el present, perquè aprenem molt. És que jo, estant amb canalla, vaig aprendre moltíssim, moltíssim, no us ho podeu imaginar. És que una vegada, per exemple, vaig entrar en una classe que hi havia una mestra que s'havia de casar i estaven tots assegudets a terra, i aquests nens tenien 2 anyets, una cosa així. I els estava explicant que estava amoïnada perquè es havia de casar i havien anat els que feien els mobles a casa seva i que ho tenia tot tan desendreçat i que l'amoïnava i no sé què, i tots els nens així.
asseguts a terra, al voltant, asseguts al matalàs. I jo vaig entrar per apuntar la llista dels menjars que havia de fer del dinar, que anava a apuntar sempre, i em vaig quedar a terra asseguda. I llavors ella em va dir, ai, perdona, Àngels, no, continua, continua. I ho vaig trobar-ho genial, que una cosa que a ella la preocupava la pogués explicar amb els nens, amb aquesta naturalitat, i que els nens ho entenguessin, estaven tots calladets. Vull dir que és... Que jo penso que és això, aquestes experiències que m'han quedat, la gent tan maca que hem treballat, les que vam començar, teníem clars els objectius, totes, vull dir, de les cinc, bueno, la Dolors es va morir, però tant la Rosa com la Montse, com la Glòria, com la... Espera't, ara me'n falta una, jo... Espera't, la Glòria, la Rosa... La Montse, la Dolors i jo, cinc érem. Oi que sí? Doncs, bueno, doncs aquestes cinc. El companyerisme que vam tenir, l'amistat que vam arribar a agafar, vull dir, tot. Recordo totes aquestes coses, moltes coses positives, moltes. I després, una important, i aquesta la recalco moltíssim i que la feu córrer tot arreu, que els ajuntaments facin l'opció pels projectes d'infància, que val la pena. Perquè llavors els nens creixen d'una altra manera i això s'ha de fer i s'ha de fer propaganda tant com pugueu, perquè realment no és el futur, no, ja és el present de Sant Feliu.